Estem a la Mussara fent la ruta dels arencs de la Febró. No? Sí. Sí. Som-hi! Sí, amo, venid por aquí, venid. Os llevaré. Juro. Carving your name with my pocket knife. And you wonder when you wake up, will it be alright? Oh, oh, feels like there's something broken inside. All I know, all I know is that I'm lost whenever you go. All I know is that I love you so much that it hurts. Got a tattoo and the paint's alright. Just want a way of keeping you inside. All I know, all I know is that I'm lost in your fire below. All I know is that I love you so much that it hurts. I see a road begin to climb. I see stars begin to shine. I see your colors and I'm done. I thirst. All I know is that I love you so. Ella va xiuxiuejar, vol sentir-te diferent. Quan va tancar els llavis, ja m'havia enamorat rotundament. T'acabo de conèixer, però ja me'n recordava d'aquells... Para! Sí, i no juguis, Francesc. Porque no tinc... Sí, yo creo que sí, Yo creo que sí. Vamos, la más complicada he sido yo. ¡Supera el miedo! Pero que es una balsa. ¡Supera el miedo! ¡Supera el miedo! ¡Supera el miedo! ¡Miedo superado! ¡Vaya! ¡No! ¡No! ¡Sí! ¡Superado! Molt bé, molt bé. Venga, loco. Joder. Somos valientes.
Bogeria amb històries que ningú entendria i mirades que ningú sabia. T'acabo de conèixer, però és que sempre em fa sentir tan absurd. Ja sabem com acabarem, tu ja saps de què morirem. Ja es veu a venir que serem un desastre, però m'és igual, jo sé que això ens fa especials. M'agrada saber que no ha canviat res, que és la tonta de sempre, la que sap hipnotitzar-me, la que sap com utilitzar-me. I és per tu, aquest és per tu. Ja es veu a venir que serem un desastre, però m'és igual, jo sé que això ens fa especials. Porque yo voy a ser el león. Que és la tonta de sempre, la que sap hipnotitzar-me, la que sap com utilitzar-me. I és per tu. Bastante tranquilo. Què? Porque tengo el agujero. Caus a terra molt avall, creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure, de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arriba. Després de 8 quilòmetres, com a 2, hem arribat a La Febró. És un poble molt castellà, de l'època del franquisme, diria jo. Aquí tothom parla en castellà, ningú sap català, ningú. I perquè els meus pensaments, que sempre viuen en present, no conjuguen altres temps, que el ja faré el que no vaig fer. Doncs avui o potser demà seré qui ho seré per allà. Serem tros de l'univers que no nota el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que i diu que llenci, que no pensi en tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Hola, vecino.
Hola! A veure, els tècnics, què opineu d'aquesta casa? Segur? Que molt estable no és. No apareix com està, la de càrrega. I després la teulada, les biguetes són de ceràmica, que no s'han format mai. Imma, no podem viure aquí.